nosotros a pagar los gastos de juicio por un tema de cláusula suelo me parece ahora mismo... Vale, pero sí, la teoría es esa, es decir, como hipótesis existe, pero a nivel práctico, ¿vale? Tornant a l'índex d'RPA, que és el nostre en lloc de l'Euribor, estaria considerat una clàusula abusiva? Això és un problema a part, que si vols en parlem un altre dia a part, perquè l'IRPH és un tema que nosaltres l'estem treballant a part. Avui parlem només de les clàusules sol. Aconsellaria i vosaltres faríem bé en fer el judici i fer... Nosaltres estem portant temes d'IRPH, ho estem portant tant a nivell individual com a nivell de través d'una associació de consumidors a nivell col·lectiu. Però això és una problemàtica a part i la categorització de clàusula abusiva és un tema que precisament encara està en solfa, no és com les clàusules sol, que ja és definitiu, sinó que el tema de l'IRPH precisament encara és una discussió que està viva i que nosaltres l'estem treballant. Podríem començar nosaltres a fer els tràmits amb el banc, donar-li la carta aquella i tot això. Sí, vostès poden fer la reclamació extrajudicial i si no se n'en surten aleshores em poden venir a veure i ja en parlarem. En el cas de... Jo soc afectat a Cajamat, el 2012 vaig tenir la voluntat, dubto, no me'n recordo si vaig signar algun paper o no vaig signar res. Una consulta, si vaig signar alguna cosa és un annex a l'escriptura de la biblioteca o és un document a part? Pot ser un document a part. I d'aquest document jo hauria de tenir una còpia o només la té el banc? Sí, és que aquests documents, la majoria, posa que només si les parts ho demanen eleven a públic l'acord per modificar l'escriptura. Perquè aleshores, si no, això tenia una despesa de modificar l'escriptura, una innovació. I per tant, moltes entitats, si vau signar acords, deien, bueno, si tu no vols l'escriptura i així no et cobro les despeses d'innovació, fem un document privat i ja està. Però tu hauries de tenir una còpia. No necessàriament ha de ser un annex ni ha de ser una nova escriptura, pot ser un document privat. I llavors, vostès què recomanen? Anar a parlar amb el banc per dir si vaig signar alguna cosa o presentar la documentació directament? Jo presentaria la reclamació directament i una mica el que li passa a aquesta senyora, que no sabem si els documents els guarden o no els guarden i per tant, endavant. Si després t'han de dir que no, perquè ja ho vas signar i per tant t'acrediten amb un document, ho parlar, es veurà. Bueno, jo tenia dues hipoteques, la primera va ser per comprar el pis i després van demanar una segona hipoteca. No era per comprar el pis, sinó per fer reformes, etc. No hi ha cap problema per fer la reclamació igual. Ets consumidor, és per la teva habitatge, són reformes... Si siguis, no hi ha cap problema. Ja està vençuda, igualment faré la reclamació judicial. Molt bé, passem a aquest bloc. Aquella noia d'allà al final? Sí, sisplau. Si al préstec hi ha dos titulars, sí? pots reclamar només una part? No. Els dos han de posar la demanda. O arribar després a un acord per poder fraccionar el que pertoca per cadascú? Si l'altra part no vol reclamar o no hi ha comunicació? Ho dius per un tema que hi hagi algun tipus de separació o divorci, suposo? No entenem que us heu de posar d'acord per posar aquesta reclamació judicial tots dos. Sí, extrajudicialment ho pot demanar qualsevol dels dos i després ja passareu comptes, però si no, si us ho deneguen i heu d'anar judicialment, heu de ser tots dos. I la segona pregunta és si quan fem arribar la documentació i mireu el cas en concret i tot això i no pot arribar a cap lloc, cobreu algun horari? No. Acabem amb aquest senyor i ja passem amb aquest bloc d'aquí. Si no us he entès malament, jo tinc una hipoteca d'una mateixa compra d'un pis, el BBVA carregava moltes despeses, no van voler fer una hipoteca, no van voler arranjar aquella hipoteca i vaig tindre que canviar la hipoteca i fer-la amb un altre banc. La vaig liquidar i llavors ens va passar a un altre banc, en el Barclays. El Barclays va quedar absorbit per la Caixa i s'ha continuat amb la Caixa, sense fer cap canvi de res. Llavors, la hipoteca del BBVA, que ja es va liquidar sobre el 2010-2012, aquesta, si mal no m'imagino, s'ha de mirar si ha caducat o no ha caducat. Sí, s'ha de mirar. Llavors, de la nova, fins que no s'acabi,
no es pot mirar res, no? No, No, sí, al contrari. no, sí, però vostè té clàusula sol actualment? Sí, com? Vostè té clàusula sol? Clàusula sol? Sí. No, és d'un pis. Vostè es refereix a les clàusules de constitució del préstec? Sí, Sí, les clàusules de constitució del préstec es poden reclamar ja. es poden reclamar. Les de Barclays, sí, cap problema. Les del Barclays. Sí. Ara, o sigui, les que no es poden tocar són les del BBVA. No, Han passat. Bueno, s'ha de mirar si està prescrit S'ha o de no. mirar, s'ha de portar la hipoteca Sí. i s'ha de mirar a veure si han passat o no han passat. Sí. O sigui, s'ha d'anar al despatx, mirar, Sí. han passat, no han passat. I les noves també portar-les i veure què fem amb aquestes noves. Sí, però aquestes noves ja li dic cap problema en quant a la reclamació de les despeses de Sí, constitució. però les dues ens les hem de mirar. Sí. Vale? D'acord. Aquesta senyora que porta molta estona amb les escales. Després anem a vostè. Jo, com a conseqüència d'un ERE, vaig sortir a l'antiga on treballava, o sigui, empleada Sí. i fer hipoteca, clar, llavors com a empleada ja tenia per conveni col·lectiu una clàusula sol, que després al sortir a ERE me la vaig haver de passar a Euribor més diferencial amb la mateixa clàusula sol que tenia com a empleada. El que passa que no vam tenir alternativa, és a dir, el notari a puny i letra ens ho va fer escriure, que estàvem informats, que sabíem el que era no sé què, però no teníem alternativa, sinó passàvem a una situació d'atur en la qual l'entitat ens podia reclamar el pagament íntegre del préstec si no el canviàvem abans de 3 mesos i passàvem de personal que el tenia a préstec hipotecari, és a dir, les despeses de constitució del préstec hipotecari més signal que ens donaven com clàusula sol incluïdo perquè no teníem alternativa, o pagàvem íntegre o fèiem el que ens deia. Llavors, per aquí es podria mirar alguna cosa? Perquè una cosa, dius que en el préstec inicial com a empleada ja tenies la clàusula Sí, sol. era un préstec personal que es devengava amb unes condicions especials del 55% de l'Euribor amb un mínim del 8. Les condicions bones per ser empleada eren la disminució d'aquest diferencial i això, però la clàusula es va mantenir un cop vas deixar de Des d'un ser... inici se'n va aplicar a l'1,5. Llavors el vaig haver de canviar a l'Euribor més diferencial amb clàusula sol de l'1,5 i constituir la garantia hipotecària que no teníem. Que no tenien Era aquest... préstec personal. Era un préstec Però personal. el problema és que tu ja venies, o sigui, tu com a empleada ja la tenies, la clàusula sol. Sí. Clar, aquí està la dificultat. Aquí està la dificultat, que ja hem tingut algunes experiències similars, i una mica també comentàvem amb aquella senyora d'allà, en les que, clar, si per la teva feina dintre de l'entitat es pot entendre que tenies un coneixement del significat, diguéssim, o les conseqüències econòmiques del que implica una clàusula sol, aleshores és molt complicat reclamar això. El que passa és que si l'entitat de voluntat pròpia va eliminar totes les clàusules sols als clients, no hi ha cap client a la que tingui clàusula sol, però a mi no se'm tracta com a client. Clar, és que és això que t'estava dient, no? Perquè amb els clients, una mica seguint aquesta doctrina del Tribunal Suprem, no? Es pressuposa que no va haver-hi transparència quan es va incorporar aquesta clàusula als seus contractes hipotecaris. Transparència des del punt de vista d'informació suficient com per conèixer l'abast i les conseqüències econòmiques de la clàusula. Aquesta presumpció que recau a favor dels clients no recau a favor dels empleats, perquè els empleats, precisament la presumpció és contrària. La presumpció és que tu sabies perfectament. Llavors, clar, anar a un judici a trencar aquesta presumpció és complicat. És complicat. I per coacció... És que ens hi hem trobat, si ho diem així és perquè ens hi hem trobat. Ho vam intentar en una ocasió i no va sortir bé. Altra cosa és el tema de les despeses que estàs plantejant. Podria reclamar. Sí, les despeses cap problema, jo crec que sí. però el tema de la clàusula sol jo particularment ho veig arriscat. Aquí sí que podria haver-hi una desestimació de la demanda i en condemna en costa. Per tant, aquí sí que us hem d'advertir que aneu amb cuidado perquè realment hi ha risc. Així com a la resta de casos no hi ha risc, aquí sí que hi ha risc. Bueno, però de fet ho puc provar a veure com a reclamar. Sí, extrajudicialment pots reclamar-ho. Si et diuen que no per aquesta condició d'exempleada, doncs aleshores pensa-t'ho. Entesos? Hablando de que el jefe de juicio paga bastante. Yo el otro día estuve aquí en otras reuniones con un compañero mío. Aquí que es un comentario, no sé si lo entiendo. Habla un poquito más alto, por favor, que lo digo. Es que mira cómo siento. Lo siento. No llego más. Digo que el otro día, hablando, yo estuve con un compañero mío en una reunión
IRPH. Y hiciste un comentario, o lo entendí mal. Si se presenta la demanda mediante un colectivo, una asociación, y te condena a pagar las costas, al ser presentado por un colectivo, una asociación, no tiene que pagar las costas. O sea, ¿no lo entendí bien o lo entendí bien? Sí, lo entendió bien. Lo que pasa es que la demanda que nosotros estamos planteando con una asociación de consumidores es una demanda que se refiere al IRPH. Es una demanda referida en concreto ahora mismo al IRPH de las escrituras que están contenidas en las hipotecas de la Caixa. Entonces, en esos casos sí que la demanda la interponemos a través de una asociación de consumidores y es una demanda colectiva. Es una demanda, el problema de esta demanda es que es algo todavía novedoso, en el sentido que el IRPH es un tema que se está discutiendo y le damos un tratamiento diferenciado precisamente por esta cuestión. Aparte que es una demanda que se tramitará, es decir, que tardará en resolverse de forma definitiva pues lo que ha tardado la cláusula suelo. Imagínense, la cláusula suelo empezó a discutirse en 2006, creo que fue la primera resolución que vino de Sevilla. Imagínense, estamos en el 2016, casi 17, pues eso viene a ser el... Entonces, yo no recomiendo ese camino porque no hay riesgo de costas y porque lo que queremos es cobrar rápido, no dentro de 10 años. No tiene sentido una tramitación judicial de estas características para una cláusula suelo que ya se ha hecho camino. Entonces, como ya estamos a la parte final, seamos antes, ¿de acuerdo? O sea, entonces quiere decir que, lo he dicho antes, se presentan las reclamaciones individualmente, no colectivamente. O sea, la presenta uno personalmente, no el colectivo ni la asociación. Y si te condenan a costas, pagas costas. Sí, correcto. Y si te dan la razón al banco en este sentido, y el banco te ha quitado la cláusula suelo, en la web se puede poner a reponer esta cláusula. Es que los bancos ya, yo prefiero todo ya. Ya no discuten eso, porque ya lo han quitado. Lo único que vamos a discutir en todo caso es la de restitución. Es muy raro que teniendo ya eso, haya una buena cosa. La demanda es individual. Individual, sí. Aquesta senyora i mirem passant. En cas que la clàusula que fa referència al IRPH que ha de fer a redactar en termes de dèficit anual, o sigui, de mínim i màxim. Això és la clàusula sol. Sí, però... Mínim tant, màxim tant. Això és la clàusula sol i sostre. No pot ser, a vegades hi ha assumptes que no es posa un mínim, hi ha assumptes que no es posa un màxim. Aquí el que estem discutint és el... Entra dintre d'aquesta... Igual. Sí. No pot ser que sigui la quarta o la tercera. Podria ser, jo ho he dit perquè està la tercera bis, on estan interessos ordinaris, tipus de variació, tipus d'interès, està més o menys ubicada allà perquè a la quarta acostumen a ser les comissions. Sempre que la gent parla d'un 3,50 o un 10, jo tinc la 4 18. No, sí, la referència, el tipus d'interès pot ser un 2,5, 2,70, diu això, Caixa Panedes, per exemple, era un 3 i un 19. Perquè el model és un model d'un formulari que fa servir el notari al banc i totes són iguals. Això del Rubén del Tous que està... És això, sí. Quan parleu de despeses de constitució del préstec hipotecari, feu referència només al contracte hipotecari o al contracte de compravenda? Només hipotecari. Només l'hipotecari. I després, el tema de... Jo havia entès que l'impost sobre actes jurídics documentals també es podia reclamar. Bueno, això és un tema que està portant molta cua, perquè efectivament aquesta sentència famosa del Tribunal Suprem diu que és abusiva la clàusula. El que diu aquesta sentència és que és abusiva la clàusula on li carreguen amb el consumidor totes les despeses. I el banc no paga nada. Això és el que és abusiu. I dintre d'aquestes despeses està els honoraris del notari, els honoraris del registre i l'impost d'actes jurídics documentats. El que passa és que respecte a l'impost d'actes jurídics documentats hi ha discussió perquè això és una sentència, una única sentència que no fixa jurisprudència, perquè hi hagi jurisprudència n'han d'haver-hi dues, o bé ha de ser una sentència dictada per al ple que fixa doctrina, i aquesta sentència contradiu una altra del Tribunal Suprem d'una altra secció, on sí que es va fixar doctrina en un altre cas, i es va deixar molt clar que corresponia el pagament de l'impost d'actes jurídics documentats en els casos de constitució de préstecs hipotecaris amb el prestatari, no amb el banc. Llavors, aquesta sentència del Tribunal Suprem, l'última, contradiu una altra del propi Tribunal Suprem que sí que és doctrina, que sí que és jurisprudència. És més,
fent una interpretació literal del reglament d'actes jurídics de l'impost d'actes jurídics documentats diu clarament que és el prestatari, per això el Tribunal Suprem en aquella famosa la primera sentència va dir que era així. Com que hi ha discussió sobre això, i nosaltres creiem que efectivament això li correspon al prestatari, preferim no reclamar-ho. Per què? Perquè llavors, si només ens estimen parcialment la demanda, no tindríem costes judicials. Perquè tinguem costes judicials a favor, ens han d'estimar íntegrament la demanda. Si ens l'estimen només en part perquè diuen això sí, però això no, llavors no tindrien les costes judicials. Llavors aquí... Però l'extrajudicial sí que podem demanar. Sí, vosaltres extrajudicial demaneu la lluna, però després judicialment hem de ser més rigorosos perquè llavors sí que ens ajudem que ens estimin només parcialment la demanda i per això no tinguem les costes judicials, perquè ja d'entrada ja ho estem posant en dubte, perquè a més inclús ahir ja va haver-hi un jutjat de primera instància d'Oviedo, si no recordo malament, que va dictar una sentència on li dèiem al consumidor que notari sí, registrador sí, però actes jurídics documentats, malgrat que el Tribunal Suprem no, perquè Però llavors no es dona compte perquè són poc, no? Clar, les despeses de constitució d'un préstec hipotecari i notari i registre poden ser uns 300-400 euros, realment el gruix estan a l'impost d'actes jurídics documentats, que abans era un 0,5, però ara sembla que ja està en 1,2. Amb la qual realment aquí és on està, si el préstec és elevat, doncs realment aquí és on està la despesa. Però li veiem moltes dificultats jurídiques i veiem contradiccions entre sentències que són jurisprudència del Tribunal Suprem amb aquesta última sentència. I jo insisteixo que amb les demandes individuals no soc partidari de no incloure la partida d'actes jurídics documentats perquè aleshores ens poden dir que esto no i per tant no et dono les costes del judici. Clar, les costes del judici, home, és una partida també molt important. I si podem recuperar les despeses, aquell 20% que us he parlat abans, doncs molt millor, no? Mira, en el 2007 el BBVA, Consuelo, y cuando hice todo el folio yo voy a contestar de palabra, me dicen que no, En el 2013 pasó lo de la sentencia y de repente, sin hablar nada más, me lo quitan, pero sin comunicar. Voy a tomar un tiempo y digo, bueno, y todo lo de atrás, no. Y esto hasta ahora, entonces yo sabiendo esto, entiendo que presupongo que se lo han hecho mal, por eso me lo han quitado, o sea, están admitiendo que no digan, si no me lo hubieran quitado. En su momento te lo quitaron porque la primera sentencia del 9 de mayo de 2013 era precisamente de BBVA. Entonces BBVA, de alguna forma, aquella sentencia obligaba a que todos los consumidores, hubieran o no estado en esa demanda colectiva, beneficiarse del resultado. Lo que pasa es que era un resultado a medias, que ahora... Yo quiero decir que a lo mejor si yo voy a protestar y demás, supongo que no tendré muchos problemas si lo quieren arreglar. Es que eso ya se verá un poco la política de la entidad financiera. Yo creo que el que no llora no mama, Hasta ahora ha sido así. Hasta ahora ha sido así. Ahora, si luego el gobierno empuja, pues ya veremos. Ya veremos. De momento simplemente ha dicho que aprobará un código de buenas prácticas de adhesión voluntaria. Porque claro, no se puede meter en las relaciones entre el banco y el privado, ¿no? Los casos de a probarlo porque está muy bien. Si la hipoteca s'ha fet per un habitatge que no és l'habitual, que ha anat sempre destinat al lloguer, també es pot reclamar? Sí. Llavors, són dues hipoteques. Si totes dues han estat cancel·lades, s'ha de demanar l'escriptura de cancel·lació? Si necessitem escriptura de cancel·lació per portar-ho a la via judicial? Pot ser que ho cancel·lessis només dineràriament i no fessis fet la inscripció o registre de la cancel·lació? Tens el certificat, no? Sí, acabo de demanar el certificat. És suficient, no cal que fem l'escriptura. Perquè és que, a més, no sabem els canvis que hi ha hagut d'aquests canvis d'interès, de la clàusula de sol. De com et va afectar. Clar, tu tenies una demanda de danys i perjudicis per aquestes hipoteques cancel·lades. Sí, perquè totes dues estan cancel·lades. I ho acredites que estan cancel·lades amb aquest document del banc que diu que ja està pagant. No, ja, però que després... I a part d'aquests de l'acte jurídic, del document de... Les coses de notari, registrador... I tot això, hi ha alguna altra cosa que podem reclamar? Perquè jo havia llegit sobre el càlcul que feien dels dies, que hi havia hipoteques que calculaven sobre 360 dies i d'altres que feien el càlcul sobre 365 dies.
El càlcul que fan de l'amortització del préstec és un sistema d'amortització francès, és el clàssic, però aquí el que demanem, sigui un càlcul a 360, no ens hem fixat en això, sinó en si tenies un topall mínim de pagar d'interessos. Això és una altra cosa. Si tu refereixes com a et refereixes al càlcul, a la fórmula de càlcul, tu et refereixes a la fórmula del càlcul dels interessos que posava 360 en compte de 365. Bueno, es podria mirar, ja ho miraríem això. Ja ho miraríem. No ens ho hem plantejat perquè no sé tampoc quina repercussió econòmica podria tenir això en les hipoteques en què sigui així. Si veiem que té una repercussió, ja ens ho miraríem en tot cas. Ja ens ho miraríem. Però ara mateix ho desconeixo. Amb el certificat en tinc prou. Jo vaig demanar una hipoteca per arreglar un pis. Això es entra a la clàusula. Sí, cap problema, cap problema. Una cosa, sisplau. Resulta que fa mig any em vaig tirar al banc i em van dir que tenia de pagar 60 euros menys, però que tenia d'anar a la meva vella a signar. No vam anar a signar. Llavors, al cap de 2 mesos, em envien un extracte del que tinc de pagar a partir de maig. Hi ha a 60 euros menys. Vaig al banc i pregunto, això de clàusula sol? I un em diu no. De cap d'un dia en trobo un altre i li parlo i tu pots mirar? Sí. I em va dir que era la clàusula sol. Això no pot ser una demanda que vostès poden tirar davant. Bueno, primer ens hauríem d'assegurar que vostè té clàusula sol i que li van treure. Això és el primer que hem de fer, assegurar-nos que la tenia i li van treure. Després hem de veure, i després, si li van treure, vostè el que pot reclamar és la devolució del que va pagar mentre la clàusula sol va estar vigent o mentre li van aplicar la clàusula sol. El primer que ha de saber vostè és si té la clàusula sol o no i si efectivament va ser així que li van treure. Home, jo per lo que vostè diu intueixo que és així, que la tenia i li van treure, però ens hem d'assegurar. I llavors el que vostè pot reclamar, insisteixo, és el que vostè ha de pagar més en l'aplicació de la clàusula. D'acord? D'aquests 7 anys que he anat pagant sempre el mateix. Clar. Exacte. Clar. Aquest senyor d'aquí, després passem cap endavant. Sí, jo com Renet, el BBVA des del maig del 2013 et diu que ja paga 60 euros més, o sigui, per una cosa, i no diu res i tal. L'escrit aquest que ens doneu és una còpia del 2013 i tal, no? Sí. Doncs aquí què hem de posar? No, aquí l'únic que heu de fer és treure el paràgraf aquest, o sigui, les persones que ja no teniu clàusula sol, el que heu de fer és treure el paràgraf aquest, aquí també la clàusula suelo, però heu de mantenir el paràgraf que diu recalculim les quotes i retornim els diners que he pagat més. Això cadascú ho ha d'adaptar, perquè clar, nosaltres ja sabem que hi ha diferents tipologies d'afectacions, perquè hi ha els que ja us ho van treure, però encara hi ha els que no, llavors hem volgut mantenir aquest model i les persones que ja no la tinguin, traieu el paràgraf i ja està. Doncs la problemàtica és el que deia, com sabem, no? Vull dir, pots tindre, clar, per una banda ja que afecta, vull dir, els interessos, després també inclús el capital, que ja m'ho citat també, això és anar a un tècnic i no el tècnic final. Clar, si vols saber d'antemano, sí. És a dir, o vas amb aquests simuladors que hi ha per internet que venien 50.000 i que tenen una fiabilitat relativa, o bé has d'anar a un economista que t'ho calculi. El que passa que, insisteixo, això corre cada mes. Com que corre cada mes és algo orientatiu. Nosaltres quan anem a judici aquests càlculs els fem en execució de sentència. Normalment els fa el banc, si nosaltres veiem que aquests càlculs poden no ser correctes, llavors els sotmetem a la revisió d'un pèrit. En el cas del BBVA, que el 2013 ja va treure el control, no ho podia fer. En aquest cas, perquè no t'ho paguen, no ho cobren des del principi. Jo no sé si és correcte o no, el que hem fet... S'haurà de mirar, s'haurà de mirar si fan una Sí, si no et fies hauràs d'agafar un pèrit i que t'ho revisi. Aquest senyor que està dret? Con permiso, no sé hablar en catalán, eso mejor en castellano. Yo he hecho toda la documentación, tenéis toda la documentación, soy socio del colectivo Ronda, he entregado toda la documentación, mi banco era Caja España, ahora es Unicaja. Yo en el año 2011 presenté una reclamación a la dirección, un tipo carta que me estáis hablando ahora, que lo tengo aquí,
en el 2011, antes de que saliera la sentencia del Tribunal Supremo de España, yo mandé una carta a atención al cliente de esto e incluso al Banco de España, que aún estoy esperando que me contesten. Mi pregunta es la siguiente. Yo que he entregado toda la documentación a vosotros, ¿tengo que dirigirme otra vez con la carta esta al banco? No, usted ya lo ha hecho, por lo tanto ya lo ha Yo hecho. ya lo hice, pero ¿es válido? Porque ellos me contestaron por una ley, que decir la documentación vosotros, en la cual decía que la cláusula suelo por la ley tal, era correcta en aquel tiempo. Bueno, lo La que sí puedo pregunta hacer, es lo siguiente. claro, lo que sí puedo hacer es, como las sentencias de la semana pasada, Claro. como es algo novedoso y reciente, lo que puedo hacer es volverlo a solicitar, simplemente la devolución íntegra, y a ver qué le dicen. Pero si yo ya tengo hecho incluso hasta lo del notario y todo. Es decir... Bueno, yo lo digo porque si se puede ahorrar un pleito... Te lo digo si se puede ahorrar porque un... vosotros os encargáis de todo. Bueno, pero si nosotros ya leíamos el tema, nos llama y lo hablamos. Es que he llamado. ¿Con quién ha hablado? ¿Con ella o con Carmen? Carmen Farrell, Vale. que lleva el tema. Vale, pues entonces... El mío, a partir- personalmente... De acuerdo. Usted ya tiene un expediente abierto y Sí. ha hablado con la compañera, la llama usted la semana que La viene. llamé el mismo día de la sentencia y le dije que... Yo le recomendaría que hiciera igualmente la reclamación extrajudicial, porque si se puede evitar un pleito, se lo evitará. Si le vuelven a dar la misma contestación, pues entonces ya ponemos la Entonces mi pregunta, si yo ya he hecho constar que llevéis vosotros el caso, el acuerdo, ¿vosotros lleváis el porcentaje? Usted ¿Es ya... extrajudicial, el 20%? No, a ver. Si usted lo hace extrajudicialmente, nosotros ahí no vamos a cobrar nada. Desde luego que no. Nosotros solo vamos a cobrar si nos contrata y tenemos que poner una demanda judicial. Entonces, si ponemos una demanda judicial... ¿Me dejas decir dos preguntas más? Sí, claro. En lo que has dicho tú, que tenemos que ir a un asesor fiscal para saber lo que nos corresponde. ¿Vosotros no asesoráis en ese sentido económicamente? Nosotros para Porque poner... claro, si el banco nos dice, por ejemplo, a ver, 12.000 euros, para poner la demanda y solamente la yo qué compañía... sé, yo os tengo a vosotros, porque para eso ponéis la demanda en nombre mío. Sí, hombre, sí, pero ahora déjeme que le conteste concretamente. La compañera que lleva el tema, ahora por ejemplo está usted en la reclamación extrajudicial. Si al final resulta que usted no, la entidad no le contesta favorablemente, pondríamos una demanda, haríamos un cálculo, como hemos comentado, orientativo, ¿sí?, para interponer la demanda. Si a priori, si pone la demanda, el banco le plantea una devolución de un importe concreto, y no nos fiamos, ni usted ni nosotros, pues al igual tendremos que pedir una pericial para validar eso. Pero si con el planteamiento que le hace el Banco de Devolución nos casa bastante con los cálculos orientativos que hayamos hecho nosotros, pues decidirá. Y luego, la última, que no sé si lo he entendido, en el tipo judicial, si llegamos a... los intereses lo pedimos. Los intereses lo pedimos. Es decir, una cosa es la cláusula suelo, más los intereses, más los los costes. intereses y costes. Correcto. Vale. Sí, sí. Gracias. De nada. Hola. Pues la señora Herrera, perdón. Es usted. Dos cuestiones a lo mejor colaterales, pero que para tener una visión más amplia. Y además la verdad, ¿el banco de qué forma devuelve ese dinero? El banco de cash, pero después también de hipoteca, ¿tenéis experiencia en esto? Y segunda, durante los años que hemos estado pagando estas cuotas que estaban incrementadas, pues hemos tenido una deducción en el IRPF. Si el dinero no lo devuelven, luego ese porcentaje tenemos que abonar con la siguiente declaración de la renta. La primera pregunta, primero, es decir, el banco transfiere el dinero en un caso de un acuerdo extrajudicial directamente en la cuenta vinculada a la hipoteca, a no ser que alguien pida, oiga, pues se me amortiza todo el capital, pero lo normal es una transferencia bancaria en la misma cuenta donde está la hipoteca, y hay entidades que incluso allá hacen el recálculo del más capital que se tendría que haber amortizado, es decir, hacen una devolución de una cantidad y luego la otra la aplican a amortizar capital. En cuanto a lo siguiente, claro, la declaración de la renta de estos años... Sí, nos ha llegado una consulta vinculante de Hacienda. Yo no soy fiscalista, pero me ha llegado una consulta vinculante de Hacienda en la que precisamente resuelve esta pregunta que tú directamente nos haces, y efectivamente dice que hay que formular una declaración complementaria
y hay que, de alguna forma, la parte de los intereses que tú te has deducido, ¿vale? En la proporción equivalente a la aplicación de la cláusula suelo, esa la tienes que devolver. Hacienda no perdona. Bueno, claro, luego habrá la decisión de... Tenemos que responder que sí. Es tu reclamo. Perdón. Que la ha vendido. La vende. Si yo hago la solicitud ahora al banco de la devolución, el banco tiene 2 meses y me responde después, una vez vendida, ¿yo ahí en qué lugar me encuentro? ¿En daños y perjuicios porque era posteriori o porque no he entrado antes? Es que en el momento que usted pusiera la demanda judicial y le ha respondido el banco que no, pues estaría en situación de daños y perjuicios. Ya no tendríamos hipoteca porque no la hemos cancelado. Pero si yo hago ahora la solicitud... Sí, pero al momento de poner la demanda judicial Sí, ya no está la hipoteca. Entonces, daños y perjuicios. Ahí el problema de la prescripción que decíamos del plazo para reclamar, en su caso no hay ese riesgo porque es reciente, sería esa situación. En el cas d'una separació, si un dels cònjuges es dedica a la vivenda, però la hipoteca segueix anant a nom dels dos i la paga un. Tant la reclamació extrajudicial com la judicial l'han de fer els dos cònjuges, que ja no és propietari del que ho és. La extrajudicial, ho hem comentat abans, poden fer-la qualsevol d'altres. Qualsevol, però no els dos necessàriament. No necessàriament, després entre ells a veure si es poden arreglar i entendre si li tornen alguns diners com s'ho reparteixen. En cas de demanda sí que han d'anar els dos obligats al pagament de la quota, per tant, encara que hi hagi una adjudicació de la finca per una sentència, si hi ha 2 titulars de préstec hipotecari, els dos han de posar la demanda. Individualment cada un ha de fer la seva... No, amb una mateixa demanda. Amb una mateixa demanda. I els poders també poden ser... Els poders vas al notari i al mateix moment... Poden anar tots dos o un per cada cantó. Però la demanda l'han de posar tots dos. El meu cas és l'RPH, per tant no crec que sigui el problema. No, amb el tema de RPH jo li demanaria, per no trencar aquí el debat, li demanaria que si vol ens pot demanar hora i ho parlem particularment perquè estem fent coses amb el tema de l'RPH, però jo crec que ja li haig d'explicar a part. No obstant, heu parlat de l'evolució de les costes de la Constitució. Això és indistint, el RPH. Sí, és indistint. I per tant es pot reclamar això. I aquí és tot el que en el contracte diu que paguem nosaltres. Per exemple, hi ha una clàusula curiosa que diu de tramitació de quan jo no pagui. Les despeses de tramitació dels impagaments que no facin un futur. No, però això són les comissions. Sí. És diferent, el que estem parlant aquí són despeses de constitució del préstec. Després hi ha un apartat que parla de comissions en cas d'impagament, de subrogació, d'amortització parcial... Aquesta sí o no? No, estem parlant només en aquest cas de reclamar les despeses de constitució del préstec, les notarials i les registrals. Per tant, bàsicament, el cost del notari... Sí, el tema dels actes jurídics documentats, que és el que dèiem abans, és un tema que extrajudicialment jo us ho recomano que ho reclameu igualment, perquè hi ha aquesta sentència del Tribunal Suprem que dona llum verda, però judicialment en reclamacions individuals ho veig més discutible que ens ho puguin donar i en aquests casos, en els casos en què ho acumulem a les clàusules sol, jo no ho recomano precisament per garantir-nos una sentència amb condemna amb costes a favor, precisament per això, perquè si no, si ens diuen que això sí i això no, aquí llavors ja no ens donaran les costes del judici, entesos? Vale? Una pregunta. Una vegada posada a demanda judicial, quant de temps pot durar? Bueno, la tramitació judicial en primera instància depèn del partit judicial i del jutjat on hagi anat a parar. Aquí a Barcelona en concret, de mitjana, estem en un any aproximadament. Hi ha jutjats que són molt àgils i potser en 6 mesos, 7 mesos ho tenim. Hi ha jutjats que van molt lents, inclús triguem un any i mig. Si hi hagués una segona instància, producte, una segona instància hi hagi un recurs d'apel·lació front a l'Audiència Provincial de Barcelona en aquest cas, l'Audiència Provincial de Barcelona encara s'està demorant darrerament molt més degut a la problemàtica i a l'estoc que tenen ara mateix del tema de les preferents, que tenen moltíssimes sentències per dictar, s'estan demorant en torn a 2 anys.
De totes maneres, jo dubto molt que, tenint en compte del que estem parlant, m'estranyaria molt que aquí hi haguessin recursos d'apel·lació, perquè un recurs d'apel·lació implica més costos i més costes per ells. Llavors, jo crec que... El Banc Popular li ha reclamat una havia recorrit. Sí, però jo crec que després de la sentència que té ara, té una sentència del Tribunal Suprem... Sí, però jo entenc que havent-hi una sentència... Bueno, és que facin el que vulguin, no? Però ja s'ho trobaran. Però havent-hi una sentència del Suprem i havent-hi una sentència del TJUE, és una mica kamikaze, no? Perquè llavors tot això és un suma i sigue d'interessos, suma i sigue de costos propis i suma i sigue de costes judicials a favor del consumidor que finalment té una resolució favorable. Bueno, família, no sé si tenim més qüestions, si no... Ah, ja no... No l'he entès, perdó. Reclamen els interessos Els interessos es fa un càlcul entre el que li han cobrat de clàusula sol i el que per l'interès fixat a l'escriptura de l'Euribor més el diferencial realment li hagués correspost pagar. I aquesta diferència entre el que hagués hagut de pagar i el que realment ha pagat pel topall mínim... Els interessos legals s'aproven anualment per part del govern. Els interessos legals s'aproven anualment, s'aprova el govern espanyol. Actualment els interessos legals estan un 3%. L'any passat estaven un 3,5, fa 2 anys estaven un 4, etc. S'haurà de fer un càlcul final. Sí, però això es farà al final del tot, amb l'execució de sentència de la devolució més interessos. I no pot ser que algú pressioni del govern o que sigui els bancs perquè no hi hagi un cúmul de sentències d'una cosa que ja està... Ho estan fent, però com que ja està declarada nul·la? Ho estan fent, però el problema és que el govern no pot obligar. O sigui, només va poder obligar quan es va fer quan va haver la problemàtica dels preferents amb Caixa Catalunya, Bankia i Caixa Nova Galícia. Per què? Perquè els van nacionalitzar i els va nacionalitzar el govern, per tant eren capital nostre, llavors el govern aquí sí que va dir, els va obligar a passar pel procés d'arbitratge, però aquí no pot obligar, llavors dependrà de si políticament s'avenen amb aquest codi de bones pràctiques que diuen que aprovaran demà i si voluntàriament, doncs... Però després veurem si un cop adherits i decideixen retornar els calés, si ho retornen tot, perquè ja sabeu que els bancs diran t'ho retorno tot però no et recalculo les quotes ni et dono els interessos. Jo crec que anirà per aquí. Llavors, clar... Però clar, és que jo crec que igual a la llarga acabaran més pactant amb la gent, no?, que les judicials amb coses que és... Bueno, tu no sé, ja has vist el que va passar amb les accions de Bankia, no? Les accions de Bankia no van voler pactar res fins que no van haver-hi 70.000 demandes, 70.000 processos judicials en marxa. És que ara no sé si entregar això ja ràpid o esperar una mica que s'agobin i que en tinguin molts. Sí, però perquè s'agobin has de fer la reclamació extrajudicial. Ja, sí, però dic l'extrajudicial també perquè... Gràcies. Moltes gràcies per haver-hi. Molt gràcies. Em sembla que no t'has enfocat gaire perquè els actors anaven... Ja he vist, bueno...